Bon dia! Avui us ensenyarem com fer unes roses per Sant Jordi, que ja s'acosta. Haurem de menester un full de paper de color, un bolígraf per marcar, tisores, cola en barra, un pal de pinxo, una tira de paper verd i alguna cosa per marcar, un tap, un got, que tingueu per casa. Començarem per agafar el full i doblegat. Per la meitat agafem les puntes, les ajuntem i el dobleguem ben marcadet. I ara ho tornem a fer. Ajuntem les puntes ens quedarà fet com en 4. Un cop el tinguem fet, hem d'agafar el boli i el tap o el que sigui i marquem. Ens sortiran 3 rodonetes. Aquesta no m'ha quedat gaire ben marcada, però no passa res perquè l'arreglarem a l'hora de tallar. Un cop fet, les hem de tallar. Les hem de resseguir totes així amb el full doblegat i quan ho tinguem ens sortiran 4 de cada rodoneta. Jo ja les tinc aquí preparades. Un cop les tinguem totes, ja les fiquem totes en un plec i les tallem, els hi fem una incisió fins cap a la meitat aproximadament. Veieu? Un cop fet això, hem d'agafar i fer això. I els hi donem aquesta forma, com la que jo tinc aquí. Totes, s'ha de fer amb totes. Aquí veig que se m'ha quedat una miqueta enganxada. Aquí una punta. Fiqueu una miqueta de cola i aquí a sobre la punta fins que tinguem les 12. Un cop les tinguem totes, prepararem el tall, que és la base. Agafarem i ficarem amb el tros de paper verd una miqueta de cola al principi i una miqueta al final. I ho començarem d'enroscar. Vosaltres a casa, per fer-ho, li heu de dir al papa o a la mama que us ajudi i talleu aquest tros d'aquí que punxa perquè no us pugueu punxar. L'enrotlleu així a sobre d'ell mateix fins a arribar al final. N'agafeu un altre tros de paper verd i ho feu. Llavors us explico com va i us ensenyo el resultat final. Un cop tinguem això fet, hem d'agafar i ficar fins a mitja fulla, mitja rodoneta, cola. I agafeu i feu així. La primera, l'enrotlleu amb cuidado sobre el bastó. Ja tenim el primer, agafarem un altre
Aquí se m'ha escapat, ho tornarem a fer. No passa res, això és normal. I anireu enrotllant així, veieu com queda? Fins al resultat final, que serà aquest. Veieu? Jo, a més, he tallat unes fulles de paper verd i he fet una rosa groga i els he enganxat. Si veieu com queda... Queda molt maco. I ja teniu la rosa de Sant Jordi per regalar a la mama o a qui vulgueu, a la germana o... Fins aquí hem arribat i fins un altre dia.